Benvolguts nens de P4, benvolguts padrins de 5è B, la llegenda de Sant Jordi. Esperem. Hi havia una vegada un poble on la gent vivia amb molta por perquè fora també hi vivia un drac verd i dolent que sempre tenia molta gana i se'ls menjava els animals. I el drac se'n va endur les ovelles per menjar-se-les per sopar. L'endemà, el drac va tornar al seu poble. Per sopar. L'endemà va tornar-se al poble. No li ha sonat el despertador encara. L'endemà va tornar a baixar al poble. Què va passar? Es van quedar sense animals. Com que es van quedar sense animals perquè el drac se'ls mengés, la gent del poble va decidir reunir-se per veure què farien. La gent del poble va decidir reunir-se per decidir què farien. A veure, un moment, sentirem, si esteu en silenci, sentireu l'assemblea de veïns. A veure què diuen. Què farem? Podem fer una rifa. Volia donar-li persona. Després de xerrar molta estona, l'alcalde es va aixecar i va dir... Perdoneu, l'alcaldessa. Farem un sorteig per decidir la persona que donarem a Van decidir fer un sorteig per veure quines persones els hi tocaria. I durant molts dies el drac baixava al poble i s'enduia nens i nenes per sopar. Vinga. A veure com ploren aquests nens, que em sembla que no estan gaire contents, Però vet aquí que un dia, en el sorteig, li va tocar la princesa. Mireu el rei i la reina, que tristos que estan. Més fort. No senten. Torna-ho a dir, que no ho han sentit. Quina pena, filla meva. Estic molt trist, princesa. Oh, i la princesa, plorant, se'n va anar cap a la plaça. Però just en aquell moment va aparèixer el cavaller Sant Jordi amb un escut i una espada a la mà. I just en aquell moment va aparèixer el cavaller Sant Jordi. Mireu què li diu el cavaller Sant Jordi al drac. Escolteu. Que fa
I mireu quina baralla, mireu quina lluita. Sant Jordi amb l'espasa, el drac amb les urpes, i al final Sant Jordi li va clavar un cop d'espasa. De la sang del drac en va néixer una rosa i Sant Jordi la va donar a la princesa. Princesa, aquesta rosa No, no s'ha acabat. El rei i la reina també van voler agrair a Sant Jordi el que havia fet. Elias.